Suzy Quatro és una cantautora i baixista nord-americana que va ser la primera dona baixista que es va convertir en una estrella del rock important, la qual cosa va trencar una barrera perquè les dones participaren en el rock. Ha venut més de 50 milions de discos i continua tocant en viu a tot el món. En esta cançó volem reivindicar un poc el tema de les dones instrumentistes, perquè us vaig a contar una anècdota que ens passa l'altre dia. Resulta que la meva germana estava tocant la flauta i algú que també tocava la flauta, un músic, li va dir des de l'escenari: vine, vine, vine. Va veure què li passava, si tenia una maganya o alguna cosa, o és que tenia una grenya. I resulta que no, que li va dir: a veure, per afinar la flauta se té que fer aixina. Per favor, això és de caixó, des de primer de flauta sabem com s'afina una flauta. Així que les dones també sabem afinar, no fa falta que ningú home ens diga com afinar el nostre instrument. Gràcies. You